meu relat està basat en una història real, que és la història de l'àvia de la meva parella, que és italiana. La història sorgeix en un context històric prou conflictiu, prou complicat, i quan ella em va contar la seva història, vaig dir, això té que ser una història que jo tinc que contar al món, no? Perquè era molt interessant tota la càrrega sentimental que portava això. El context històric es basa en un fenomen o esdeveniment que es diu l'èxode histrià, és a dir, abans que era la Croàcia, no es deia Croàcia, però es deia Dalmàcia, i formava part d'Itàlia. De fet, en la Primera Guerra Mundial formava part de l'Itàlia. Després, però, al final de la Segona Guerra Mundial, la Dalmàcia va ser invadida per la Iugoslàvia. El règim comunista d'un dictador que es deia Tito, que el que va fer va ser amenaçar els italians que hi havia ahir per a que se n'anaren i deixaren la seva terra, i ho feia això a través d'una dictadura del terror, a través dels Foibe, que això també apareix en la història. La protagonista del meu relat és una xica que vivia allí i després immigra al que és Itàlia perquè la tiren, i de fet el seu nòvio, que ja ho llegireu, que se diu Vincenzo, es mort en els Foibe. Els Foibe eren uns avencs als que tiraven els italians fins que es moriren. I bé, comença en ella que té que deixar la seva terra i en la seva pena. És una història que tracta sobretot de l'emoció que ella va sentir, i durant el viatge coneixerà a molts personatges que li ajudaran, diguem, a formar el seu caràcter. A mi m'agrada molt incloure bojos en les històries perquè crec que donen molta vida. I, bueno, bojos, diguem això entre cometes. El personatge que ella coneix, que la protagonista coneix en el seu viatge, que es diu Giacomino, és un protagonista que l'ensenya a viure aquesta situació tan angoixant que tenia que viure de deixar la seva terra, la seva família, que per cert, ja ho llegireu, també sofreix, és morta gran part d'ella, i el que Giacomino li ensenya és a ser alegre front a la dificultat, que és bàsicament el missatge principal de tota la història.